NEO. Microxips de DNA. Una de les tècniques d'avantguarda en el camp de la genètica és l'ús de microxips de DNA. La Universitat Autònoma de Barcelona ha estat la primera a Catalunya a fabricar-ne. Els microxips de DNA permeten analitzar la resposta de tots els gens d'un organisme. Els investigadors de la UAB ja treballen amb organismes simples com els llevats i aviat ho faran amb gens de ratolí. Un robot fabrica els microxips i un lector permet llegir simultàniament fins a 30.000 gens. Amb aquesta densitat es podria analitzar tot el genoma humà mitjançant un únic microxip. La informació proporcionada pels microxips de DNA té nombroses aplicacions en medicina, com són el descobriment de gens associats a malalties hereditàries, el diagnòstic del càncer o el seguiment dels tractaments amb radioteràpia i amb quimioteràpia.